diu el Senyor. I tu, Betlem, Efrata, ets petita per a ser comptada entre els clans de Judà, però de tu sortirà el qui ha de governar Israel. Els seus orígens venen d'antic, venen de l'eternitat. Déu nostre, en l'encarnació del teu fill has complert totes les promeses de salvació que havies pronunciat. En ell has dit la última paraula, una paraula d'amor i misericòrdia per tots els que vivim perduts. Fes-nos comprendre, Senyor, la grandesa de la vinguda del teu fill, que manifesta la teva gràcia per tota la creació. Amén.